Aquest dimarts al matí ha arrencat a les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa l'onzena edició de la Yellow Cup de tennis. Un cop més, la cita és Campionat d'Espanya Cadet per equips, reunint així les futures promeses d'aquest esport. Hi participen més de 400 nois i noies procedents de diferents clubs d'arreu del territori estatal. A més de Can Sales, hi ha tres subseus més de la competició a les pistes del Club Egara, del Club Deportiu Terrassa i a Castellà del Vallès. En categoria masculina hi prenen part un total de 31 equips. El Club Tenis València defensa el títol assolit l'any passat, tot i que en aquesta edició va com a cinquè cap de sèrie. El primer és la Universitat Europea Tennis Pen de Madrid. El Real Club Tenis Barcelona i el Torrevieja d'Alacant van com a 2 i 3 respectivament. En l'apartat femení competeixen 26 equips. El Montuïri i Balear va donar la sorpresa al 2022, però a Terrassa arriba com a cap de sèrie número 3. Torrevieja i Barcelona, aspirants també al títol, es posicionen com a número 1 i 2. La competició s'allargarà fins dissabte, quan hi ha previstes les finals masculina i femenina, els partits pel tercer i quart lloc i les finals de consolació. Un cop més s'emmarca dins les activitats esportives de la Festa Major de Terrassa. Tot i així, la Yellow Cup es va inaugurar oficialment aquest dilluns a la tarda amb el sorteig del campionat, la presentació i la desfilada de tots els participants per la pista central de l'Atlètic.